Este cap de setmana és un poc especial perquè celebra el meu aniversari. Hem vist amb una de les meues balles preferides i decora el saló amb les banderetes que vaig comprar en Tiger per €1,5. Pot ser la millor inversió que he fet en ma vida, ja que la mínima excusa de celebració les penge i de seguida entre en un ambient festiu. Per suposat, les garlandes que vaig fer en el vídeo anterior també estan presents. Després isc a comprar complements per a la meua disfressa d'aniversari. També em compré este torcamans per a la disfressa que veureu després. Però abans de les disfresses anem a dinar. Ens demanem un menú del dia on podem escollir entre diversos plats. Titaina amb ou escalfat, hummus amb pa, arròs amb secret ibèric i verdures, parmigiana d'albergínia, carrillera de vedella amb vi negre, de postres pastisset de crema pastissera amb frambuesa i galeta d'avena amb dolç de llet i xocolata. Tornem a casa i ens disposem a desfressar-nos per a la mini festa de Halloween diürna que tenim preparada. Per així tinguem a un científic de Resident Evil, a una Buffy cazavampiros morena amb la seva estaca, a una Isabel Díaz Ayuso valenciana, i així estic jo, vestida per a celebrar el solstici d'estiu com en Midsommar. Per a ser una disfressa prou improvisada crec que no ha quedat tan mal. Amb un gotet de sidra ja podem començar a veure Rec 3 mentre juguem al drinking game que ens acabem d'inventar. No soc molt de pel·lícules de por, però Rec 3 m'ha paregut molt divertida. Glop cada vegada que algú mira a càmera, glop cada vegada que mor algú, glop cada vegada que algú diu un taco. Als 5 minuts de començar la pel·lícula jo ja vaig tindre suficient sidra. Els meus amics em canten natalici feliç i bufe els ciris traient-los del pastís i tornant-los a posar. Si em poguera casar amb una tarta ho faria amb esta. Bescuit